En el sentit que la moció no és aprovada i trobem que és una llàstima que no tinguem en compte els 14.638 granolins i granolines que el 9 de novembre del 2014 es van poder manifestar en un pseudo-referèndum donades les imposicions de l'estat espanyol, però creiem que aquesta moció recull la voluntat de tota aquesta gent que va fer un vot molt clar, sí, a favor de la independència del país, i pensem que l'adhesió a l'AMI seria un recordatori d'aquests vots i de la voluntat de tota aquesta gent que vull recordar que són 14.638 i això supera qualsevol de les forces polítiques que estem aquí representades. En segon lloc, recordar al grup majoritari que a d'altres capitals, com Castelldefels o Terrassa, s'hi ha votat a favor, si no ho entenem malament, d'una moció totalment igual a aquesta. Aleshores, en aquest sentit, creiem que és una pena que la capital del Vallès Oriental no s'hi afegeixi un moviment tan ampli que recull la voluntat del país i a la qual s'han adherit més de 700 ajuntaments. Moltes gràcies.